fent un cicle superior d'ensenyament i animació socioesportiva en el qual fem diferents esports, ens ensenyen a com portar un grup, a saber treballar en casals i en cases de colònies, per exemple. Practiquem tot tipus d'esports, bàsquet, futbol, natació, atletisme. També fem dinàmiques de grup, aprenem com portar grups, fem una assignatura d'oci per ser monitors i directors d'un casal. Bon dia, vaig decidir entrar en aquest cicle de grau superior perquè anava a un esplai i ja treballàvem amb l'àmbit del lleure i vaig veure que en aquest cicle formatiu es treballaven assignatures també relacionades amb el lleure i em vaig motivar a entrar. Vaig decidir entrar en aquest cicle perquè l'any passat vaig fer el CAFEM i volia seguir estudiant en l'àmbit de l'esport i el lleure i m'agradaria l'any que ve entrar a la carrera d'INA. Us agrada l'esport? Us agrada l'animació? Si vols treballar en el lleure, el turisme o l'esport, uneix-te a nosaltres. Viuràs noves experiències, compartiràs ensenyament amb persones com tu i aprendràs les tècniques més modernes pel teu futur. Ens trobaràs al cicle formatiu d'animació socioesportiva, a l'Institut de l'Esport de Barcelona.